L'Espai d'Arts de Reconvert penso que té una proposta visual a intentar abarcar-hi més aviat tot l'espectre de possibilitats a l'hora de quan parlem d'arts visuals. Jo penso que hi entra l'escultura, hi entra la pintura i també hi entra, per exemple, clar, el tema visual. Per tant, jo crec que és un impuls d'alguna manera a molts creadors que d'altra manera no trobarien potser un espai o potser aquesta empenta de vegades cap a lo públic, cap a una mica sortir en escena, d'alguna manera. El projecte engresca no només a creadors, sinó també suposo que cap al públic. De vegades és un aspecte molt tancat de cara al públic o que de vegades li sembla massa un altre món. Aleshores, per mi ser artista resident d'alguna manera vol dir assumir tot aquest paper una mica, obrir l'estudi al públic, cosa que no es fa gaire sovint. Clar, jo no he de canviar de manera de treballar, però la manera d'ensenyar-ho, la manera d'aparèixer de cara al públic és diferent. Clar, el fet d'obrir-ho al públic ja és una mica el pensament que porta aquest projecte, d'alguna manera. S'obre l'obra dels artistes en un sentit quasi bé de desvetllar la intimitat, fins i tot, perquè nosaltres treballem aquí, bé la gent et pregunta, et molesta o no et molesta, o et diu que bé que ho fas o que malament que ho fas. Si algú té interès per certes arts, bé, ha de marxar a institucions públiques d'una altra mesura o un altre lloc, fins i tot geogràficament. En canvi, crec que si hi ha molta gent que li interessa les arts en general, la cultura, crec que s'ha inaugurat també una mica l'Espai d'Arts de Reconvert en aquest sentit. La gent pot venir a veure què fan els artistes, un cert apropament, criticar o lloar o el que faci falta. El Centre Audiovisual de Reconvert té actualment 2.000 metres quadrats i té un petit plató bàsicament per informatius, destinat als informatius de la televisió comarcal, en aquest cas Vallès Oriental Televisió, però també destinat a gent que el vulgui llogar, i un plató de 200 metres quadrats, més un espai de viver d'empreses destinat a productors, petits productors que vulguin posar la seva seu aquí, o també un centre de recursos virtual perquè puguin venir a enllaçar-se amb el centre i disposar de diferents serveis. El Centre Audiovisual porta obert ja uns 6 mesos, un mig any. Tant la resposta que ha tingut de moment és bona. S'hi han instal·lat ja d'entrada a la televisió del Vallès Oriental i fa només un mes s'hi ha instal·lat ja 6 petites empreses d'aquí de la ciutat. Per tant, de moment, diàriament per aquí passen una 60ena de persones que hi treballen, però en els propers mesos volem que hi passi més gent, volem que hi passin estudiants, que s'hi pugui fer un grau de formació audiovisual, etc. L'element essencial que diferencia a Granollers o Fàbrica Reconvert és tot l'espai audiovisual al servei, no només de la gent que treballa amb l'audiovisual a la ciutat, de les escoles i de la formació i de l'educació, sinó també, a més, al servei dels diferents creadors, els músics, els artistes plàstics i visuals, el servei de la biblioteca, el servei de les entitats, el servei de tothom que treballi aquí, qui treballi amb dansa, qui treballi amb circ, doncs tindrà, a més, tota una tecnologia audiovisual i uns professionals de l'audiovisual que en podran fer servei. A més, la importància per a Granollers, Reconvert té seu del Mercat de l'Audiovisual de Catalunya des de fa 10 anys. Granollers ha sigut un dels primers municipis amb televisió local, amb ràdio, i per això aquest centre era important que estigués aquí, que estigués a Reconvert, i vincular-lo molt també amb tot el que és la formació professional i no professional a la ciutat.